Avui sí, avui és 25 de juliol i avui és el dia de les Santes. Per això ja tenim les autoritats en aquest nou ajuntament que s'ha restaurat en els darrers mesos i ara les figures estan a punt d'arribar aquí, a l'Ajuntament de Mataró. Tenim al mig David Bote, acompanyat per 3 regidores de l'Ajuntament, del mateix grup parlamentari, i després el seu soci de govern, en Sergi Morales. Ara és el torn de l'alcalde, David Bote, que donarà el pregó i després les figures faran els balls. Ens veiem aquesta nit al desvetllament Bellugós. Preparats per comptar fins a 15?